Hola, molt bones amics de YouTube. Avui estem amb Lucas Paredes I Dani López. i avui, com podem veure, hem arribat a Bici, ja que us explicaré com funciona la senyalització i per què serveixen. Bueno, nois i noies, primer de tot hem de tenir en compte que hi ha tres senyalitzacions bàsiques i les més importants. Hi ha més senyalitzacions, però que ja són una mica extras. Ara el meu company us mostrarà com es senyalitza. Mira, sisplau. Per girar a l'esquerra hem d'estendre la mà així. Per girar a la dreta hem d'estendre la mà així. I per reduir la velocitat hem de fer així. Us preguntareu per què ho faig tot amb la mà esquerra. Pues la raó principal és que en cas de frenada d'emergència tenim constantment la mà dreta en el fre traser. En canvi, si senyalitzem amb la mà dreta, que també es pot, però no és el més recomanable, si estem així i en cas de frenada hem de frenar amb el fre delanter, podem caure i podem fer-nos molt mal. Així que sempre és recomanable fer-ho sempre a la mà esquerra.